Ens trobem a Cannes, a França, per visitar el Festival Internacional de Jocs. Aquí en aquest vídeo podreu veure la nostra experiència en el festival i també us mostrarem què us pot oferir i algunes de les propostes més interessants que hem pogut jugar. Bé, tot això ho trobareu aquí, a la Casa del Joc. Ara sí. Va, fes-ho. Ja ho he fet. No ho he fet. Vale. Hola, estem aquí al Festival de Cannes, al Festival Internacional de Jocs. Ja estem fent cua per entrar cap al festival. Ahir ja vam venir, vam jugar uns quants jocs, molt poquets, la veritat, però vam veure una miqueta què és el que ens interessava, quins eren els nominats, i ara doncs anem a veure què és podem provar uns quants jocs, no? Només us ensenyo una miqueta què és el que tenim aquí. Hem vingut una miqueta tard, però abans hi havia molta cua i realment la cosa estarà molt àgil, vull dir que crec que podem entrar bastant aviat. En el festival pràcticament el que trobarem són molts stands de diferents editorials que mostren els seus jocs, que tu pots comprar els seus jocs, hi ha molt servei de botiga, i el que realment es bull també en el festival són els premis As d'Or, que són uns premis que es donen a 3 categories: el millor joc infantil, el millor joc de l'any per experts, que el joc d'experts seria els jocs una miqueta més complicats, i en general el joc de l'any. Vale, estem aquí, que estem fent cua per provar el joc que es diu Oriflamme, que és el que ha guanyat el premi al joc l'As d'Or, que és el premi més important que hi ha aquí. I bueno, hi ha força cua, però crec que avançarà bastant ràpid perquè són partides bastant àgils, no? Si voleu podeu veure també, hi ha un pilot de gent per aquí al voltant. Hi ha molts jocs i l'ambient és bastant carregat de gent i realment doncs hi ha molt de moviment. L'Oriflamme és el joc guanyador, com hem dit, i és un joc que cadascú té unes cartes amb diferents habilitats. En el seu torn l'ha de col·locar en el centre de la partida i el segon jugador haurà de tirar la carta o bé a la dreta o bé a l'esquerra. Aquestes cartes tenen unes habilitats concretes que et permetran matar els teus companys, robar-los punts, etc. Al final de la partida, després de 6 rondes, qui tingui més punts és el jugador que guanya. Malgrat que no vam poder jugar jocs nominats per experts degut a la seva durada i que hi havia molta cua, vam poder jugar jocs infantils com el guanyador que esteu veient ara, que és el Dreamcatcher, que es veu a l'estand, i també altres jocs com el Valle de los Vikingos o la Valle des Vikings, que és un joc d'Ava, un joc bastant divertit on els diferents jugadors han de tirar una piloteta per enderrocar els diferents peons dels diferents jugadors, i depèn de quin peó enderroca farà moure els jugadors perquè tinguin unes repercussions positives o negatives. Al final de la partida, qui tingui més monedes en el seu vaixell viking serà el jugador que es guanya. I un altre joc que també vam provar és el Roll-Upping. Cooperativament tots els jugadors intenten que l'eriçó arribi a casa abans que la guineu els atrapi. Competitivament tots els jugadors són un eriçó i han d'arribar a la casa com si fos una cursa. Per jugar, la peculiaritat és que es té una pilota de tennis damunt d'unes figures de velcro. Si s'enganxen aquestes figures, són les caselles de les que poden avançar per arribar fins al seu objectiu. Amb això podeu veure una mica com és el festival, és un gran festival de jocs i que parlarem dels diferents jocs amb més profunditat en futurs vídeos. Només queda dir-vos que gràcies per haver-vos quedat aquí i us veiem a la Casa del Joc.